Hola i benvinguts de nou a Temps d'Església, l'espai audiovisual del Bisbat de Girona. El diumenge 2 d'octubre va ser ordenat de capellà mossèn Carles Sánchez i Garcia en una cerimònia a la Catedral de Girona. Nascut el 1949 a Barcelona, Sánchez va ser delegat de mitjans de comunicació social del Bisbat entre els anys 1994 i 2007 i del 2011 al 2014, any en què va ser ordenat diaca. Des de llavors ha estat al servei de diverses parròquies de l'Alt i el Baix Empordà, un total de 22 actualment. Avui parlarem amb ell de com ha anat aquesta trajectòria vital i també de com estan anant les primeres setmanes com a nou prevere de la diòcesi de Girona. Benvingut, Carles. Gràcies per convidar-me, gràcies. Molt bé, en primer lloc, una mica d'enhorabona d'aquesta ordenació. Com estan anant aquestes primeres setmanes de prevere? Bé. Per a mi, clar, és com el compliment d'un desig que ja quan era jove volia haver tingut, i per tant, bé. La gent de les parròquies m'ha acollit molt bé. Bé. En realitat, aviam, del que feia de dia que ara, a prevere, home, hi ha coses diferents com és l'Eucaristia, en realitat, i poder el sagrament de la confessió, de la reconciliació, que és el que els diaques no poden fer. Però clar, tot l'altre, com que jo ho feien com a diaques, continuo batejant, casant, exèquies, catequès, més o menys la feina és la mateixa, tret d'aquest apartat que és molt important, lògicament. Ara comentava aquestes diferències que moltes vegades la gent que potser ens està veient no deu acabar de saber o així. No sé si hi ha alguna altra distinció entre un diaca i un prevere. Jo, d'estètica. A la gent, a mi m'agrada quan ho feia quan feia celebracions, i ara que puc dir que faig missa, que oficio la missa, és l'estètica. És a dir, jo els explico sempre, quan hi ha un canvi de temps litúrgic, per exemple, doncs, clar, o una festivitat concreta, que la roba, les estoles és del color blanc, el color litúrgic, a vegades és el morat, ara l'Advent és el morat, sempre els explico quan hi ha un canvi. Mireu, ara tal. I un dia els hi vaig dir, aviam si us n'adoneu de quina diferència hi ha de la setmana passada a aquesta. I cap, doncs mireu, els diaques portem l'estola així atravessada i els preveres no. És veritat, mossèn. Vull dir, per això són diferències estètiques, però com a contingut, la veritat és que, clar, les persones, clar, és molt important, lògicament, la consagració, el moment de l'Eucaristia, però clar, hi ha persones que porten tant de temps acostumades a veure, o a veure en el meu cas, presidint celebracions, però clar, sense fer tota la pregària eucarística, que ja ho trobaven normal, i algú no se n'adona que ara fem altres coses, no dic, escolteu, us heu adonat que és diferent, però a poc a poc la gent ho va aprenent, però en realitat és això, és la pregària eucarística, oferir totes les alegries i les tristeses de la gent al Senyor, A mi personalment, clar, jo ho dic, ara clar ja porto unes quantes misses, perquè cada cap de setmana faig 5 o 6, i tal, però per a mi personalment, imagino que qualsevol prevere quan s'ordena, la primera vegada que dius les paraules, aquest és el meu cos, aquesta és la meva sang, home, d'alguna forma malament aniríem si a mi no me signifiqués alguna cosa interiorment. I també en el sagrament de la reconciliació, la confessió, que se coneix, és a dir, ja he fet, jo sé que hi ha molta gent que diguem, la gent es confessa, no es confessa, jo no ho sé, però jo m'he trobat que m'han demanat, inclús alguna persona m'ha demanat fer un seguiment, una mena de director espiritual, diguem-li, però clar, la primera vegada que també vaig absoldre una persona, en nom de Déu, lògicament, qui perdona és Déu, home, també és una mica especial, quan tu dius Déu te perdona, vés en pau i jo faig la benedicció, clar, per a mi va ser un moments que imagino que com a prevere són els moments molt importants i impactants, i per tant, sí, això per a mi és un moment molt emotiu i molt emocionant, Han estat emotius i impressionants o impactants aquestes primeres setmanes de prevere, però també suposo el moment de l'ordenació, que en aquest cas cal dir que va ser
diferent, no especial, perquè ens trobem ara mateix sense bisbe titular i va venir a ordenar-lo l'arquebisbe de Tarragona. Clar, jo estava parlant com a les primeres misses que he fet, no comptava al moment de l'ordenació, no? Com a l'ordenació, clar, molt important, no? Van venir molts preveres, amics, jo, clar, com tu has dit al principi, molt ben documentat, lògicament no es podia esperar una altra cosa, però, esclar, són molts d'anys que estic en el bisbat treballant i, per tant, molts capellans dels que ara estan exercint a la diòcesi els vaig conèixer de seminaristes, és a dir, que, clar, hi ha molta coneixença, no? I van venir molts, d'aquells que conec de fa molts d'anys, no? Me va també emocionar molt, no?, veure la catedral molt plena de gent, no?, que van venir de les parròquies que jo porto ara, però d'altres i companys, no?, dels mitjans de comunicació, fins i tot de Barcelona, vull dir que no m'esperava veure'ls, i varen venir, no? Per tant, sí, està el punt afegit aquest de que el no pogués ser el bisbe francès, que és el que, clar, lògicament ell pensava ordenar-me, no? El no pogués ser ho va fer l'arquebisbe de Tarragona. Clar, l'arquebisbe de Tarragona, mossèn Joan Planelles, és d'aquests mossèns que el conec fa 30 i pico d'anys, no? I aleshores va ser, per a mi, molt familiar, no? Perquè me vaig trobar envoltat de capellans que conec de tota la vida. Molta gent a les parròquies que conec de molts d'anys. I a més, doncs, qui em va ordenar, que és l'arquebisbe, company del sacerdoci i amic, no? I jo recordo que quan es fa l'abraç de la Pau, l'abraçada de la Pau, no?, quan ja estàs ordenat, no?, em va abraçar fort i em va dir unes paraules molt amables a l'oïda, no?, vull dir, com a amic, jo les vaig veure més com a amic que com el bisbe que t'està ordenant, no? Per tant, per a mi va ser una celebració molt emotiva, també, lògicament. Aquestes paraules es poden fer públiques o queden a la intimitat? No, queden a la intimitat. Molt bé. Home, tampoc és que sigui res de l'altre món. No, està clar. No, però vull dir que te notaves que el que et deia era com a amic, no? Que t'aprecia, i fins i tot, quan va acabar la celebració, l'ordenació, de la celebració de l'ordenació, clar, les persones solen venir a la sacristia a saludar-te, no? I, bueno, la celebració va acabar a les 7 en punt i jo sortia per la porta de la catedral a les 9, que ja estava el conserge a la porta amb la clau, com dient, bueno, marxes o no marxes, no? Atenent gent. Quan vaig adonar-me que jo volia despedir-me de l'arquebisbe Joan, ja no hi era, ja havia marxat. I aleshores, el dia següent, jo li vaig enviar un WhatsApp, perquè no saps mai, té visites i molts compromisos, li vaig enviar un WhatsApp dient, mira, em sap greu no haver-te pogut saludar, no? I també va contestar d'una forma molt carinyosa, no? Amb la qual guardo un record molt maco de la meva ordenació, sí. Ara, un cop ordenat prevere, les responsabilitats que tenia al capdavant han canviat, s'han ampliat, han anat a menys? Com s'ha reordenat això? Bueno, sí i no, perquè clar, jo era diaca de 22 parròquies, però de 5 bueno, clar, cada parròquia té el seu rector, té el seu rector. Aleshores, però hi havia unes parròquies, 4 exactament, que havia un rector que era mossèn Miquel Àngel Ferrés, de l'arxipresta d'Interior, que ell era el rector, però ja em donava marge per fer el que jo pensés que havia de fer. Jo sempre li consultava, lògicament, però en realitat ja feia una mica i desfeia. També ell sabia que no faria res de l'altre món. I per tant, d'aquestes ja s'ha descarregat de la responsabilitat mossèn Miquel Àngel i m'han nomenat administrador parroquial. Vull dir, d'aquestes 4 ara jo sóc el responsable. Per tant, aquí, home, tinc l'afegit de ser l'últim responsable. Abans podia dir, escolta, com ho veus això? Ara no, ara sóc jo. De les altres continuo fent el mateix, perquè depèn de diferents rectors, concretament de 3 més, que això no és fàcil, dependre de 4 rectors. Cadascú té la seva forma de fer, però la veritat és que com que alguns m'estaran escoltant, doncs s'ha de dir que tinc molt bona relació amb tots. Però vull dir, clar, a cada grup de parròquies tinc una dedicació diferent, no? En un grup de parròquies, doncs, bueno, faig la catequesi, faig celebracions, casaments i batejos, això d'anar al rector. D'un altre grup de parròquies, el rector els diumenges fa la missa, però la resta de la setmana, si hi ha un enterrament o cau una teula del teulat o s'ha de comprar ciris o s'ha de netejar, m'encarrego jo. I d'un altre grup faig molt poques coses, perquè és un altre rector que ho té tot molt ben organitzat i ja no sé un dia que ell no pugui fer alguna celebració, m'ho demana. Per tant, són 22, però les responsabilitats són diferents. Dèiem que actualment hi havia aquestes 22 parròquies, fins ara com a diaca durant 8 anys, si no m'haig equivocat. Com valora l'experiència com a diaca al llarg d'aquests 8 anys?
Bueno, jo la valoro bé, perquè, esclar, jo que consti que... Jo recordo quan estava al Bisbat, de delegat de mitjans, i van començar a ordenar-se els primers diaques permanents, fa molts anys. Havia una persona que treballava allà, i me deia, tu, Carles, has de fer-te diaca permanent. I jo li deia, jo diaca permanent no, jo seré laic compromès, una forma de parlar, de dir laics, com tants, que treballen al servei de l'Església, no? Però mira, al final vaig acabar ser diaca permanent. Home, l'ordenació com a diaca també és molt important, és clar, d'alguna forma lliures i t'entregues a la pastoral del lloc, no? I per tant, ja t'he dit, com que casaments, batejos, enterraments, celebracions, ho fas igualment, per tant, és molt important també. Jo em vaig trobar molt bé fent de diaca permanent. També passa que, clar, a les parròquies abans havia missa, abans d'arribar jo com a diaca, que em van donar responsabilitat d'unes quantes. Clar, el prevere feia missa. Jo vaig tenir que explicar que allò no és missa, que ara el que feia és una celebració de la paraula, no? El que passa que se diferencia de les que fan els laics, en què el diaca pot fer la benedicció, pot proclamar l'Evangeli, és una mica diferent. Però més o menys és una celebració de la paraula, no? I a poc la gent va entrant en aquesta dinàmica, no? I bueno, me van acollir molt bé. I és més, aquestes parròquies pràcticament dies comptats l'any venia un prevere, per tant, pràcticament estaven acostumats a que jo ho feia cada setmana, no? I ja estaven acostumades, com me deien, ara que estem acostumats, mossèn, ara ens canvia. Dic, home, però ara és millor, no?, perquè ara farem missa, no? Perquè, a més, hi ha coses curioses i és que estic a parròquies petites, tot s'ha de dir, de pobles petits. No és el mateix que portar parròquies de grans ciutats. Segur. I fins i tot la relació amb la gent, ja no amb els feligresos, sinó amb la gent dels pobles, és com molt propera, perquè un poble és així, no? I per tant, bueno, t'acullen molt bé, te demanen si vols participar. Mira, jo soc soci del club de futbol del Sant Miquel de Fluvià i no m'agrada el futbol ni he trepitjat el camp, que el president del club me diu, home, alguna vegada podria venir al camp, no? Diu, bueno, ja veuré quan, no? És a dir, però bueno, penso que és una forma de participar. La comissió de festes, quan jo portava una mica de temps me diuen, mossèn, vostè no vol ser de la comissió de festes? Home, la comissió de festes del poble? Sí, que pot donar idees, doncs dic a la comissió de festes. Per tant, t'impliques tant amb el poble, i això totes les parròquies, intento visitar-les totes una vegada a la setmana, no? Aprofitant que vaig a preparar l'església per la missa del diumenge, doncs mira, vas al centre social, trobes la gent pel carrer, perquè si no, si jo a una d'aquestes parròquies, bueno, clar, Sant Miquel de Fluvià, que és on resideixo, és diferent, perquè em veuen constantment anar a comprar, que per cert, havia una senyora que un dia me troba al supermercat i me diu, mossèn, què fa per aquí? Dic, pues escolti, el mateix que vostè, jo també dino, sopo i menjo, i vinc a comprar, no? Clar, aleshores la gent te veu com un veí més, que és el que a mi m'agrada. I les altres parròquies que no, bueno, encara que vaig un dia a la setmana, intento una mica parlar amb la gent, perquè si jo sóc els que diu que clar, si vas a l'església a tal hora el diumenge, obres la porta, fas la missa, tanques i te'n vas, bueno, penso que el prevere hem de fer alguna cosa més, no? Hem de conviure amb la gent, amb la població, amb gent que va a missa i gent que no va a missa, Tots són fills de Déu, uns i altres, I per tant, jo penso que aquesta és la tasca del testimoni que fa el papa Francesc, no? Bueno, prediqueu amb la paraula, no? Però també amb els fets, sobretot, no? I ens han de veure persones properes, comunicatives, capaços d'escoltar quan tenen un problema, i te trobes que en aquestes parròquies petites de poble, gent que no va a missa i que a més te diuen que no creuen, te consulten coses, imagina't. Jo els dic, escolteu, però, no? Vull dir, penso que és una tasca i molt gratificant, Jo penso que jo no canviaria les parròquies de pobles petits a grans ciutats, perquè vius molt al costat de la gent, i a mi això, potser també pel meu caràcter, la meva forma de ser, que fàcilment em faig amb la gent, no? Però bueno, penso que tenim una tasca molt important a fer i en els moments que estem ara, potser encara més. També, no sé si la seva trajectòria professional en el món de la comunicació, en el món dels mitjans de comunicació, ha facilitat o facilita aquest fet d'establir aquesta relació amb la gent, no? Tot i ajuda, tot i ajuda, perquè aquesta facilitat de comunicar amb la gent. Clar, hi ha gent que me diu que vostè quan fa l'homilia sembla que estigui... Bueno, clar, però no ho faig a posta, és la meva forma de fer. I una cosa diré, perquè clar, jo havia treballat civilment quan era jove i vaig treballar a la ràdio molts d'anys, fent de tot, de periodista, de presentador, de jockey, de lo que vulguis en aquells anys, no? I jo recordo que jo sempre era un jove tímid, és a dir, parlava molt poc,
I tot va ser començar a treballar en la ràdio i me va servir molt bé per obrir-me i que sortís el Carles que imagino que era, o que soc, no? I per tant, el mateix que em va ajudar en aquell moment, bueno, doncs m'ajuda també ara, clar, per comunicar, imagino, sí, esclar, cadascú té el seu carisma, que diguem, la seva forma de ser, i tot t'ajuda. I en tot cas, quan hi ha un carisma o una forma de ser que veus que t'ajuda a apropar-te a la gent, bueno, doncs benvingut sigui, no? Que això no vol dir que si no tens aquesta fluïdesa de comunicació no puguis fer coses, clar que pots fer, però jo entenc que a vegades això ajuda una mica més, no?, a acostar-se a la gent. Bé, doncs aprofitem-ho, no? Molt bé, anem una mica als orígens, fem una mica de pinzellada així de com va néixer la seva vocació, perquè sabem que no és una vocació habitual, no és dins dels estàndards d'un adolescent que entra al seminari i s'ordena de prevere als 20 i pocs anys. Com va anar això? Com neix aquesta vocació i una mica, breument, com s'ha anat concretant al llarg de la seva història personal? Doncs mira, jo li tinc que agrair la meva vocació als pares claretians. Els claretians. Jo soc de Barcelona, estudiava al Col·legi del Cor de Maria amb els pares claretians i 2 vegades l'any ens portaven a la casa mare d'ells, que és on està enterrat Sant Antoni Maria Claret, a Vic, i ens portaven a la casa que tenen d'exercicis a passar uns quants dies allà. I jo, que aleshores tenia 15-16 anys, anava allà. I era molt obedient, ens deien, no sortiu de l'habitació fins al toc de campana. Jo no sortia. Havia gent que sí, gent que no, no? I em va ajudar molt aquests dies fent exercicis. Jo tenia un director espiritual al Col·legi del Cor de Maria, que el teníem tots els alumnes, ja per norma ens posaven un director espiritual. Un tal pare Alsina, havia sigut missioner a l'Índia, i el recordo com si fos ara, que em va acompanyar molt, I fins al dia que jo vaig veure que havia potser alguna cosa dins meu que em demanava dedicar-me a l'església com a prevere i com a monjo. El primer que volia ser jo era un monjo a Poblet. Circumstàncies familiars no van ajudar que jo pogués entrar de monjo, de clausura, en aquella època era de clausura, a Poblet, i per tant jo li vaig comentar a aquest pare claretià, el pare Alsina. I és clar, jo en aquell moment, per exemple, un altre claretià o un altre de qualsevol ordre religiosa m'hagués dit, bueno, escolta, la teva família té problemes, però tu ordena, ja s'arreglarà tot, no? Com dient, vine, no? I ell me va dir que no. Diu, mira, no, a Déu s'arriba de moltes maneres, solter, casat, en el matrimoni, com a laic compromès, m'entens? I per tant, no és el moment. I per tant jo li vaig agrair al pare Alsina, perquè vaig veure que era una persona molt honesta, no? I aleshores, com que no podia ni entrar de monjo ni ordenar-me en aquell moment, bueno, doncs jo vaig començar a participar en parròquies on vivia, no? I per tant tota la vida he estat molt implicat amb la vida pastoral. Això va arribar un moment en el qual, bueno, jo em vaig casar, jo portava una vida normal, civil, em vaig casar, jo tinc una filla i tinc nets, i per tant, bueno, no estic casat, perquè si no diran, un capellà casat això no pot ser, no? Tinc la nul·litat matrimonial i tal, però hi vaig portar una vida com porta tothom, vaig entrar a treballar a la ràdio i tal, però sempre amb aquella cosa interior de dir, me quedaven les ganes de per què no tenia que haver provat jo de ser monjo i tal. Jo cuidava els meus pares, es van fer grans, estaven molt delicats i, per tant, clar, si no els vaig deixar quan tenia 15 anys, els deixaria amb 85. I vaig dir, bueno, jo, mentre els meus pares visquin, jo estic amb ells, si moren amb una edat que jo encara puc intentar un canvi, el faré, i si no, doncs alabat siga Déu, no? Van morir els meus pares, jo tenia 57 anys, home, ja són anys, però vaig pensar en ser monjo. I vaig parlar amb els monjos del monestir de Santa Maria de Solius, a Santa Cristina d'Aro, que ja els coneixia, perquè ja havia anat a fer estades, i els vaig dir si m'acceptaven com a monjo. Clar, van quedar molt parats, perquè no s'ho esperaven, i va dir, per nosaltres sí, però clar, si ells van quedar parats, més va quedar el bisbe de Tor, que era el monsenyor Carles Soler, que encara viu, i el vicari general del moment, que encara el tenim, mossèn Lluís Sunyer. Perquè vostè en aquell moment era delegat de mitjans de comunicació. Era delegat de mitjans, sí, ja portava uns anys delegant de mitjans. I un dia els dic, bueno, he pres una decisió, i em diu, i quina és? Diu, que deixo tot això i me'n vaig a tancar-me en un monestir. Van quedar, no s'ho esperaven, però al final, bueno, clar, van dir, bueno, doncs endavant, no? I així, ja havia parlat amb la meva filla, ja tenia família, perquè clar, vulguis que no hi ha la mateixa fluïdesa de visites ni de relació. La meva filla em va dir les paraules que jo li deia sempre amb ella quan era petita, que em va dir, papa,
si tu m'has dit que jo tinc que fer allò que em fa feliç, què vols que et digui jo ara, no? I per tant, me va ajudar en aquest sentit, no? Perquè no entres allà pensant, caram, no? La família, no? I així vaig entrar, vaig començar a donar el pis que jo vivia, la casa que havia sigut dels meus pares, a la meva filla, els hi vaig donar tot, ella no volia, jo no, és la meva herència que et dono en vida, jo, no? Li vaig donar, i vaig marxar al monestir amb 3 o 4 maletes de roba, un ordinador portàtil i el meu cotxe. Res més, ho vaig deixar tot, la feina, tot, i vaig entrar a la mar de feliç al monestir. Clar, qui ens escolta dirà, bueno, i per què va sortir, no? Clar, perquè és la pregunta que ve ara, no? Bueno, doncs mira, vaig sortir perquè una vegada estant allà, i jo, la gent pensa que, perquè jo soc molt xerraire de mena, que era per no parlar, perquè allà al monestir no es parla massa ni es treballa, i no és per això, no és per això, jo hagués continuat fent de monjo. Però em vaig donar compte que jo ajudava una mica quan venia nostres a parlar amb ells i que d'alguna forma feia un bon servei, no? Algun hoste tornava a venir a demanar-me consell i em vaig plantejar, sí, com dèieu abans, si per la meva forma de ser, potser aquest servei el podia fer més al mig de la gent, no? Així és com vaig entrar molt ràpid al monestir, perquè era molt feliç i molt content i ho veia molt clar, em va costar molt prendre la decisió de sortir, perquè en aquell moment penses, bueno, ara què passa? Tens uns dies deprimits per lo que sigui, ha canviat una relació amb ser monjo o alguna activitat que fas, i clar, clar, Déu no parla, clar, el molt fàcil seria tenir el senyor aquí al costat que diu, Carles, has de fer això, però no és això, a través de diferents senyals Déu parla, no? I al final vaig arribar a la conclusió que Déu me demanava continuar servint, clar, a l'església amb ell, però al mig del món. I aleshores els que van quedar parats van ser els monjos, també lògicament, perquè tampoc s'esperaven que jo digués que marxava, però també em van ajudar, me van comprendre molt bé, la relació és molt bona, per a mi és la meva família, ens considerem germans, i és quan vaig sortir i el bisbe francès em va posar en unes parròquies que són les cases que estic, i aquí va passar a ser diaca i de diaca a prevera. Vull dir que això és... I arribem a data d'avui, no? A data d'avui. I personalment, en aquesta nova etapa, què n'espera? A nivell personal. Què espero? Sí. No puc esperar més del que estic vivint. És a dir, el que te diu tothom o molta gent és, bueno, i mossèn, i ara vostè com està, no? O els amics, no? Els amics i la família, no? Dic, doncs mira, estic en una etapa de la meva vida molt content, molt feliç i molt il·lusionat. Penso que Déu m'ha portat fins aquí, que podria haver estat als 17 o 18 anys, com aquest camí normalet que dius del seminari, no? Bueno, la meva vida, el meu camí ha sigut diferent completament, no? Però totes les diferents facetes de la vida que he viscut m'han ajudat a ser com soc, d'alguna manera, no? Això vaig dir-ho el dia de l'ordenació, no? I, per altra banda, bueno, serà perquè he aconseguit en 72 anys he aconseguit el que volia als 17, o pel que sigui, o perquè jo veig que me considero estimat per la gent, no? Apreciat per la gent, que això d'alguna manera es nota, i perquè a la fi puc dedicar la meva vida, no? Al servei del Senyor i de la seva església, que és el que volia allà, doncs estic molt feliç i content. Per tant, no espero res més del que estic fent. Espero continuar així, en tot cas, saps? És a dir, continuar sense perdre la il·lusió, les ganes de treballar i de servir als altres. Això és el que espero. Clar, la gent que em coneix, jo si dic, bueno, estic a l'última etapa de la vida, i em diuen, ui, tractant-se de tu pot passar moltes coses. Dic, no, ara ja no passaran moltes més. És a dir, que per tant, jo espero això, continuar com estic ara en aquest moment, que per a mi és un moment molt satisfactori, no? Ja anem enfilant al final de l'entrevista. La qüestió de la vocació, de les vocacions, és sempre un tòpic i dels grans reptes que té l'Església ara mateix. Com ho veu? Com veu aquesta qüestió? Bé, la veig una mica complicada, complicada. Clar, tampoc és només la nostra diòcesi, que hi ha poques vocacions, aquí parlem en general, en el primer món, perquè, esclar, tots sabem que hi ha moltes vocacions, al tercer, quart món, i digue-li com vulguis, no? Però el nostre primer món és difícil, és difícil. Bueno, és difícil. Hi ha moltes alternatives. Després, aviam, jo penso que estem vivint un moment, a nivell global, socialment, que la gent no es compromet massa per sempre. I comprometre't per sempre, clar, jo ara he promès el compromís de per sempre, però clar, tinc 72 anys, és a dir, quan soc, el per sempre què és? 15 més? No ho sé, però clar, si tens 30 anys, doncs, home, és una mica complicat, no? I potser fa por el compromís per sempre,
No sé què dir, la societat ha canviat molt i per tant jo ho veig difícil. Veig complicat que de cop i volta augmentin les vocacions, no? Home, també és una qüestió de fer l'oferta al jovent, no? És a dir, moltes vegades no parlem de Déu perquè es considera que és anacrònic o digue-li el que vulguis, no? I per què no, no? Per què no, igual que diguem, escolta, no t'agradaria ser metge? Doncs aquests joves que s'acosten a les parròquies, no? Diu, escolta, no t'has plantejat potser que el teu camí pot ser aquest, no? Clar, també nosaltres tenim responsabilitat en aquest sentit, que hem de promocionar, entre cometes, no? El que significa ser sacerdot. I, esclar, jo ho dic des del meu punt de vista, que ja ho soc, i com tants sacerdots, que hi ha un moment que dius, bueno, això et fa feliç, és el teu camí, però tindrien que saber que a la vida, bueno, això no vol dir que el que no es faci prevere no sigui feliç, lògicament, però que en aquest camí de la felicitat hi ha aquesta pau interior que necessitem tots, no?, per portar-la als demés. Jo no puc portar pau i felicitat als demés si jo no tinc pau interior i soc feliç, no? Que és escollir allò que penses que és el teu, no? I si no ho proves no ho sabràs, no? És a dir, per què no, no? Provar què passa, no? I s'adonaran compte de que, mira, no sé si fa un parell de dies llegia un article que em va arribar, no me diguis on perquè hi ha tants articles, que deia que els preveres hi posava dues professions més, que ara no recordo quines són, sincerament, són, a base de parlar amb la gent, un dels més feliços a la seva vida. És a dir, nosaltres tenim poques coses, vivim molt austerament, no? És a dir, no tenim propietats, o almenys jo no tinc propietat, no tinc res, no? I te dones compte, cosa que jo ha sigut la meva filosofia de sempre, que no fa falta tenir moltes coses per ser feliç, lògicament, i te dones compte que la relació amb la gent, sentir-te estimat, estimar tothom, això et fa feliç, no? I per tant, què més podem demanar? Però, esclar, això, a la gent jove d'avui en dia, amb una oferta tan gran que hi ha, esclar, i la fe, aviam, la fe és un do, La fe ve com ve quan ve i la rep qui la rep, Per tant, el que ens queda és pregar i demanar al Senyor que hi hagi més. Que no? Doncs mira, els que som, vull dir, tampoc s'hem de deprimir per això. Nosaltres, il·lusió i ganes, i endavant. I ja veurem, no? Ja veurem. Potser, clar, el que passa que te diuen, bueno, cada vegada sou menys capellans i diaques, les parròquies són les mateixes, què passa aquí? Clar, jo ho entenc. Això és un problema. Abans cada poblet tenia el seu rector, ara no. I per tant hi ha parròquies que la missa és una vegada al mes, cada 15 dies, altres només l'aplec de la festa major, però esclar, és el que hi ha. Jo una vegada que un matrimoni me deia, mossèn, és que falten moltes vocacions i no sé què, i clar, és un matrimoni que té 7 fills. I jo li vaig dir, bueno, escolti, diu, què hem de fer? Bueno, doncs algun fill seu potser podria ser-ho, no? Esclar, l'oferta aquesta s'ha de fer també, no?, d'alguna manera, no? No tinc una resposta clara, perquè si la tingués, clar, ja sabríem el que hem de fer. Per tant, això és, mira, parlar per parlar, i posar-nos en mans de Déu, vull dir, ja ho veurem. I ens quedem amb aquesta recepta de felicitat que proposava i amb això finalitzem aquesta entrevista. Ja ha passat el temps. Ja ha passat el temps. Moltes gràcies a vosaltres per venir a Temps d'Església. És un vell conegut de la casa. Exacte, sí. Molta sort i endavant amb la seva tasca, amb la seva missió. I que vosaltres ho pugueu veure, no? Que és el que se diu sempre. I comunicar. Moltes gràcies a vosaltres. Molt bé. I a vostès, doncs, moltes gràcies per la seva atenció. Ens retrobem de nou al proper programa de Temps d'Església.